i pensàveu que no vindria, que no estem morts, només era una excusa ben fina. Sóc il·lustre emperador, molt bon amant del vici, però en Bote i els seus seguidors no em volen perquè sóc molt il·lícit. I el nostre presi, a l'Isla Fantasia, mare meva, semblava molt tontet, però té més cara que un funcionari per agafar-se la baixa i no fotre res. Per no parlar de la il·lustre Heidi Pérez, que li encanta retallar. Heu vist el pressupost per la Piro? Ai no, que ja s'ha acabat. I l'Òscar Puente, menudo goril·la, que Rodalies no va bé. A veure si agafes un puto tren i d'una vegada veus que no es pari bé. Me'n vaig a la Bacanal, ja estic cansat de parlar. Ens veiem tots aquests dies on no podrem parar. La farem nit i dia i disfrutareu de veritat. Visc en Pallof, 6è, visc a Mataró i també visc Catalunya.